Hola, què tal? Comencem aquest espai del temps en diferents fotografies d'aquest matí. Albada rogenca, des de Sant Quintí de Mediona. Els primers cúmuls que ja creixien a la zona de la serrada prelitoral, també de l'interior del quadrant nord-est del país, i un petit mos de primavera amb aquesta fotografia des de Vidreres. I és que la temperatura, com ha passat les darreres jornades, veníem de temperatures molt altes i estan baixant. Dissabte hi havia 23 graus de màxima, a Viella avui estaven entre 8 i 9, i demà fins i tot hi podrà nevar, o aquest vespre. Per tant, el descens acusat de temperatura, vessant nord del Pirineu, cotes altes també del Pirineu i bona part de l'interior. Al litoral sempre una mica més frenada aquest descens per efectes del mar. Domini del cel serè, després un matí bastant de núvols i, com veiem, aquells núvols que creixen ràpidament i que creiem que aquesta tarda han de donar algun ruixat, sobretot a l'interior, punts del litoral i peritoral central, al sector nord, sud de la Costa Brava, també punts de l'interior. A la resta cel serè, però a mesura que avanci la tarda començaran a arribar bandes de núvols alts i mitjans que viatjaran de nord-oest cap a sud-est i, per tant, al final del dia tot aquest quadrant quedarà ennuvolat. I prou espessos seran aquests núvols com per donar precipitacions al vessant nord del Pirineu amb cota ja cap als 800 metres. El vent ha d'anar girant, hi havia bastant mestral, oest aquest matí, a la tarda s'imposarà aquest component sud-sud-oest amb un descens tèrmic evident a totes les comarques, això sí, un pèl més frenat a la línia de la costa. De cara a demà, situació molt canviant només durant el matí. Ens llevarem amb molts núvols a tot el territori, però núvols que aniran marxant. Per tant, a mig matí quedarà serenat, però al final del matí tornaran a créixer núvols, en aquest cas de sotavent del Pirineu i Prepirineu. Atenció, perquè les nuvolades del quadrant nord-est continuaran, sobretot a punts de litoral, i poden deixar algun ruixat. Ruixats que a partir del migdia a la tarda s'anirien desplaçant cap al sud i no descartem que localment vagin acompanyats amb tempesta. Els núvols aniran viatjant també de sud cap a nord, per tant, quedarà una franja més a la zona del Pirineu asserenada, amb l'excepció una altra vegada del vessant nord del Pirineu, on tant al matí com a la tarda hi haurà precipitacions en cota de neu cap als 800 metres, precipitacions a la tarda una mica més intermitents. I la temperatura demà tornarà a baixar. La situació per les properes jornades podem veure com que el sol se va imposant, tot i que no acaben de desaparèixer els núvols, sembla que les precipitacions passaran de llarg i s'aniran més cap al sud de la península Ibèrica. I a partir de dijous la temperatura podrà pujar una mica. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.